Bueno, primera prova. Ui, però és... Oh, està comptant, Ja està, Poliña. 9 segundos. El que trigo normalment. Clar, llavors ara vaig tou pel repte important. Tenim més habilitats. Ah, som-hi! Precisió. Ai, espera! Operación. Ojo! Ojo. Ai! Soc malíssim, Tenim una altra oportunitat. Vale. Ha dit que tenen més habilitats, no que les tinguis tu, Poliña. Sí, això és veritat. Demana-li a Fernando Alonso que et faci una edició amb un CapCut. LOL, estic motivadíssim, perdoneu. Burro, Poliña, burro! Ai! Missió perifèrica. Prou bé, no? Està millor, home, tenint en compte el drama que portàvem a sobre. Ja. Oh! Oh! Espectacular. Like i comenta si tu ho faries millor. Això és molt fàcil des del sofà dir ho faria millor, però digue-ho.